masclisme m'arroba la meva carrera professional, però tinc clar que la meva lluita, sigui on sigui, sempre serà contra aquesta maleïda xacra. Voldria adreçar unes paraules d'agraïment a totes les persones que m'han acompanyat durant aquests anys, els companys de Mossos d'Esquadra i de la policia local, però sens dubte voldria tenir unes paraules d'agraïment per l'equip de persones que m'ha acompanyat durant aquests anys i en especial avui, en el nostre dia, a totes les dones fortes, valentes i lluitadores que treballen a l'àrea de serveis socials i igualtat. Sempre he tingut clar que sou el cor i l'ànima d'aquest Ajuntament i mai tindré prou paraules per a d'agraïment i reconeixement a la vostra tasca. Moltes vegades desconeguda i poc reconeguda. De tot cor, gràcies per la vostra dedicació i la vostra feina. L'Ajuntament i el municipi de Salou tenen moltíssima sort de tenir-vos amb tots nosaltres. Gràcies, de veritat.